El cas que presentarem avui és una pacient que té un queratocono, que és un creixement irregular de la còrnia. La pacient ha provat tant lents de contacte toves com rígides i en cap d'elles li ha anat bé. Té una baixa visió en qualsevol de les dues. I provarem unes lents de contactes que són les semiesclerals, que donen en aquests casos molt bona agudesa visual. El procés que seguirem serà de posar primer la lent amb una tinció groguenca per poder valorar l'adaptació. Seguidament fem una neteja d'aquesta lent perquè no quedi cap resta de la tinció i poder valorar l'agudesa visual. Un cop valorem l'agudesa visual, després les traurem i ensenyarem a la pacient a que se les posi i tregui ella mateixa. Que primer hauràs d'agafar la lent de contacte amb la mà, apretes la ventosa i la deixes aquí. Molt bé, ara l'has d'omplir de suero fisiològic, fins ben bé a la vora. Mirant al mirall, hauràs d'anar amb la lentilla de manera perpendicular que et quedi centrada a l'ull i un cop tingui contacte, apretes, intenta que no toqui les parpelles. Que està centrada, perquè no em molesta. No. Ara, per treure d'aquestes lents de contacte esclerals, el que has de fer és, amb aquesta ventoseta, d'aixecar-la lleugerament perquè pugui entrar aire. Un cop hagis notat que fa com un clec, has de mirar-te al mirall i apretar la ventosa, posar-la en el centre i, a poc, anar-la traient. Apretar primer, deixar-ho anar i extreure-la.